El poble sec celebra aquest cap de setmana una nova edició dels tallers oberts, una iniciativa que permet veure de prop els oficis artesans i entendre com es fa la seva feina. Podreu, per exemple, aprendre les nocions bàsiques per tallar la fusta o com canviar el so d'un aparell electrònic. Eh, S'ha d'utilitzar una madera tova, una miqueta perquè puguis tallar bé i després s'utilitzen unes gúbies i has de donar unes formes i després tens tot un procés de, de desbàs i d'afinament i d'acabat de la fusta. Tenia curiositat perquè no sabia què era i m'ha estat explicant pues, que recicla joguines i bueno, amb els circuits, fan sorolls i depèn de cada persona fa un soroll diferent. L'origen d'una joia ve del metall preciós, amb que pot ser de les mines... Que... També podreu descobrir com es fa un anell de plata des que es fon l'argent fins al seu polit final. Com que és una iniciativa de barri i, i aquesta volunt... aquestes ganes de descobrir es comuniquen a la ciutat, doncs hi ha molta gent que ve a fer una excursió urbana i llavors et descobreixen. Per nosaltres ens ajuda molt. En total són 27 els tallers artesans que s'ofereixen i per ells passaran unes 2.000 persones. I cada cop hi ha més espais que estan responent a aquesta iniciativa. Per tant, a nivell, amb, aquest, amb aquesta sinergia que està muntant entre centre cívic, barri i artesans, la sinergia és bona. De pintura, de sabó de glicerina, de reciclatge creatiu o tallers infantils, n'hi ha per a tots els gustos i fins diumenge al vespre teniu temps de gaudir-los.